Visca Carcaixent, visca la Falla. I que visca la Falla, Creu Julià Ribera. Premi número 2, Falla, Creu Julià Ribera. Premi número 1, Falla, Creu Julià Ribera. Lights will guide you home. Avui, nosaltres baixem en aquesta parada. Your bones Ha sigut un trajecte que guardarem per sempre. try to fix you. Gràcies per ser els millors companys de viatge. Gràcies per tant. Amics de la Falla, la Creu.